Hem sobreviscut a una campanya que es podria haver presentat als Premis Emmy. Què dic, els Premis Emmy? Els TP de Oro. Cadascun dels candidats ha protagonitzat la seva pròpia sèrie de moda. Amb més o menys gràcia, uns amb més arte i altres dignes de l'Hostal Royal Manzanares. Total, les graelles televisives han tret fum. Dijous a la nit, Anatomia de Portavella. Banda sonora estupenda, guió pse. Portavella Grey ha passat més temps lluint pel mito i anant de ligoteo que no pas operant i curant malalts. Deu ser l'últim crit a Seattle. Però a Barcelona es porta una altra medicina. Dimecres a la nit, maioles desesperades. Vinga a rebre calbots ella de dreta i d'esquerra. Però ni així ha deixat de portar una mica de verda esperança a Barcelona lent. Què puc dir de Perdidos? Més que una sèrie ha semblat un culebron. Quan Convergència i Unió va assumir-ne la producció, calia estar morrat a internet cada dia. Dilluns el programa bo era el del senyor Mas. Dimarts era el del senyor Trias. Dimecres el del senyor Duran. Ai, és que així no m'estranya que ningú rescati. El senyor Sarcosito Fernández hi ha costat trobar sèrie pels baixos índexs d'audiència. Volia ser l'Àngela Channing de Falcon Crest, però no li han deixat ni ser el dolent de Vent del Pla. Així que només ha trobat un raconet a Entre fantasmes. I és que la seva tàctica de sempre negativo, nunca positivo, no ha enganxat gaire audiència. I la gran revelació de la temporada, el nostre equip d'herois comandat pel senyor heroi, volia dir hereu, disposats a treure tot el potencial de Barcelona i evitar de passar que caigui en males mans. Amics, s'ha acabat la primera temporada del diari de campanya. Des del ciberespacio con amor us ha informat en rigorós diferit la Mercè Soler. Ha estat un plaer. Apa, que vagi bé.